És de menysprear la millor i la pitjor i fer la mitjana. S'ha quedat un discretíssim 9,05. Atenció, que és el torn de la gimnasta espanyola, la gimnasta de Valladolid, Amaia Cardeñoso, de 19 anys. Que podria aspirar a medalla. La veurem en primer lloc amb el seu exercici amb la pilota. Molt bé, Amaia Cardeñoso, no hem apreciat cap imprecisió de la gimnasta espanyola, que ha estat premiada pels aplaudiments del públic del Zimny Stadium. Amaia Cardeñoso és una de les representants de la nova generació de gimnastes espanyoles que intenten agafar el relleu de la generació olímpica de Barcelona 92. Encapçalades per Carme Acedo i Carolina Pascual, que van quedar quarta i segona, respectivament. La lleidatana Carme Acedo va quedar quarta i Carolina Pascual, l'alacantina, va aconseguir la medalla de plata en la competició de Barcelona 92. Amaia Cardeñoso és actualment tercera en el campionat d'Espanya, disputat a Valladolid el mes passat, i l'any passat en els Mundials d'Alacant va quedar com a millor classificació, va tenir un cinquè lloc en la prova de corda.